Val? Doncs vinga, us deixem en Josep, que ell ens explicarà coses molt interessants sobre la mediació i l'àmbit de les organitzacions. Em sentiu bé, perquè això cada vegada que intento fa sorolls estranys. Bona tarda a tothom, també els que ens veuen a través d'internet. En l'any 97 es va fer el primer congrés de resolució alternativa de conflictes a Catalunya. I va ser el primer contacte que vaig tindre jo amb aquest món de les organitzacions, perquè una de les taules que hi havia... Com veieu, la tecnologia mòbil. Bé, sí, ara se sent bé, oi? Gràcies. Com us deia, en l'any 97 va ser el primer contacte que vaig tindre i vam muntar una taula de mediació a les organitzacions, on era el ponent i 7 o 8 passos, no n'hi ha més. Però la ponent, que era la Josefina Fernández Barrera, que en aquell moment estava a l'obra social de la Caixa, va fer una, jo diria, una brillant ponència. Lamentablement no es va publicar el material d'aquell congrés, com totes aquelles coses que començaven, voluntarioses i demés. La qual va dir una cosa que encara me'n recordo perquè em va impressionar. Va dir, els conflictes en les organitzacions socials porten a la dissolució de la pròpia entitat de museus que són. I a mesura que anàvem parlant al fil de les intervencions, jo recordava que hi ha coses que segurament hi ha una tasca molt important. Per exemple, en el cas de les empreses, tot recent, tot això, per exemple, en les empreses familiars, avui es parla de protocols familiars i es parla ja d'una certa normalitat, que és un procés ordenat, mediat, negociat, de successió dintre l'àmbit de l'empresa. Però en canvi, les organitzacions de caire social que ha nascut per l'interès d'una persona que s'ha constituït en líder moltes vegades, que està allà. Hi ha un moment, que al cap d'uns anys, que probablement està bloquejant el desenvolupament d'aquesta organització. No sé si us sona. En canvi, no hi ha res pensat, no hi ha protocols pensats, no hi ha mecanismes pensats perquè equips prenguin el relleu. 50.000 entitats a Catalunya, tota la societat civil, encara que hi hagi doncs, pocs conflictes que arribin sota el control de l'administració, us puc assegurar que n'hi ha moltíssims. La meva intervenció passarà per dir, primer, de què va, on situa la intervenció, en el marc de les organitzacions socials, recuperaré el fil de la Pilar, quina mena de mediació, em sembla a mi, des del meu punt de vista, com a mínim, que és possible, quines eines, algunes de les eines que cal considerar, i us comentaré un cas pràctic, no? Que sempre té el seu interès, sempre podem aprendre d'aquestes coses. Jo diria que hi ha 4 grans processos de conflicte en tota organització. Un, el conflicte existencial, sobreviure. Si l'entitat té treballadors, que no em despedeixin. I si l'entitat no té treballadors, complir la seva missió en el temps, més enllà de les persones. Això ja és el ser o no ser. Però al mateix temps també hi ha conflictes de valors en totes les organitzacions, en les econòmiques i en les socials. Però és que les socials tindrien que ser-hi més. Fins a quin punt? Tota aquesta desconfiança que està en l'ambient, en el clima social, respecte, per exemple, a les ONGs. Transparència, no transparència, sí transparència i tal. No? Suposo que és una cosa que vosaltres també l'heu pulsat. No? A què respon? És una pregunta que ens podríem fer. Conflicte de valors. La coherència, la Susana m'ho ha explicat molt bé això, la coherència entre els valors que representa la institució i els interessos que hi ha.
Hi ha institucions, per exemple, ara estic pensant, i vaig a dir un nom perquè no ho he vist mai, Club Humana, Ropa per el Tercer Mundo. De veritat, és una organització social? Citaríem més noms. Tot això ens genera conflicte entre ja la pròpia societat i les entitats amb els valors que representen. Hi ha també conflictes d'interessos. Per exemple, m'estic pensant en una entitat, en aquest cas no diré el nom, però una entitat de caire estatal, importantíssima, on té, és tan important el voluntariat que quan arriben a ser treballadors, són treballadors mal pagats i a precari, perquè el més important és la voluntariat. Home, potser no va ben bé per aquí la cosa. Potser hi ha algun conflicte aquí. I estic segur que l'entitat en la qual estic pensant no és l'única, sinó que tota la dinàmica professional voluntariat té una important i significativa raó de ser. Finalment, jo diria que hi ha un conflicte humà important, que és, per tota organització, tant de tipus econòmic com no de tipus econòmic, com convertir l'energia social en capital. Com convertir la intel·ligència social? Com aprofitar-la? La intel·ligència social no deixa ser aquell plus que té de més una organització i té de més a partir de la forma en què ens relacionem. Per tant, avui, les empreses, per exemple, les organitzacions, els productes els fan bé. Jo tinc un rellotge, al principi durarà l'hora, el bolígraf, en principi escriurà. Què és el que importa en aquest moment? La qualitat dels processos humans. A tots nivells. Això en el camp de les organitzacions és més important encara en les organitzacions de serveis i en les organitzacions de tipus social, com les que s'han citat, associacions i associacions i fundacions, encara més. És important distingir també les associacions. De quin tipus d'associacions? De quin tipus d'organitzacions estem parlant? Home, doncs el tamany és significatiu. Els conflictes d'una entitat que pugui tenir, anem a dir, un Greenpeace, per posar un nom, no perquè tingui conflictes, no són els mateixos que una entitat que pugui ser, jo què sé, Pallassos Sense Fronteres, per posar un exemple que ignoro si té algun problema o un altre. La dimensió dels grups de gent fa que els problemes siguin els uns o siguin els altres. Hi ha també en les organitzacions de caire social, m'estic ja centrant les de tipus econòmic a les de tipus social, tres nivells que em semblen importants veure. Fixeu-vos, per exemple, que moltes d'aquestes entitats, particularment les associacions, neixen d'un moviment social. Un moviment social que a la llarga s'estabilitza i queda un nucli de gent que va fent coses. Per exemple, pensem en tot el camp de les ONG vinculades al camp de l'ecologia. Importantíssims. Hi ha tot un moviment ecològic que al final tot això es concretitza en unes entitats determinades, específiques, concretes, que continuen aquesta tasca que inicia el moviment social. D'aquest nivell de moviment social, per tant, el menys institucionalitzat, passem a el més institucionalitzat, que és aquesta, la entitat en si ja formalitzada amb una estructura d'acord a la llei i de més. Inclús podríem anar més enllà, podríem anar a les institucions, perquè no podem dir que no és una organització social, en aquest cas pública, un ajuntament. No seria exactament el mateix, hi ha un perfil burocràtic, però realment com a estructura d'organització respon a tota una sèrie de paràmetres que Max Weber, sociòleg reconegut, va destacar en el seu moment. Què fa, és la pregunta que dèiem, el mediador dintre d'aquest tipus d'entitats? Bueno, doncs jo diria que fa un plantejament clàssic que coneixem. Les tres P's. Relacionar persones, problemes i procés. Però com les relaciona?
Gonzalo Serrano, catedràtic de la Universitat de Santiago, persona molt reconeguda, va fer un esquema sobre l'eficàcia de la mediació. I l'eficàcia de la mediació, ell diu, depèn de factors personals, de factors de la relació, de les característiques del conflicte, és a dir, com és aquest conflicte, i de les característiques de la mediació i del mediador. Jo vull centrar-me una mica en les característiques de la mediació per comentar-vos que en les entitats de tipus social molt probablement la tècnica estàndard de mediació en la qual ens hem format no funciona. Té unes característiques diferents. I explicaré. Quan parlem de mediació, podem parlar de mediació com a filosofia de vida, com un gran projecte. Podem parlar de mediació en un sentit ampli. La gent et demana mediació, però el que m'estan dient és vull que em resolguis el problema. I per tant estem parlant de conflict management, de gestió de conflictes. I aquest és un camp que ara parlarem més àmpliament. O estem parlant també de mediació com a tècnica concreta de resoldre un cas. I diria més, tècniques, perquè no tot s'acaba aquí. Doncs bé, jo començo ja per dir que en el camp de les organitzacions els problemes quan apareixen són de manera molt diferent del camp de la mediació, diguem-ne, interpersonal. Ja no vull dir ni família. Per exemple, en una associació és difícil trobar-te amb problemes només amb dues persones, excepte que el conflicte sigui en fase molt aguda. Normalment hi ha gent que en funció de com estigui cohesionat el grup s'ha posicionat més en un costat, més en un altre, més en l'entremig, etc. I ara més definir quines són les parts del conflicte, ja pel que ha d'intervindre, ja és un problema important. Entès la mediació com a gestió de conflictes, tindríem que veure un camp on hi caben moltes figures diverses de resolució de conflictes. Està llegint recentment un llibre que us recomano, l'acaba de traduir a l'espanyol Teresa, Beyond Neutrality, no recordo com és el nom de l'espanyol, Más allá de la neutralidad. I planteja el tema de què ens passa si som tan neutrals. I la neutralitat era un valor que teníem assumit. I ell ve a dir, sí, però això per determinats tipus de problemes, molt bé. Però no és més cert que en determinat tipus de problemàtiques el mediador tindria que fer molts més rols diferents. De vegades has de fer formació, de vegades has de fer aconsellament. Ara estic dient barbaritats en aquest camp. Doncs aquest és el debat que hi ha en aquest moment als Estats Units. Per què els mediadors no estan intervenint en grans conflictes, o pocs? Potser perquè la visió planteja mai, concretament, potser perquè la visió en la qual ens hem format de mediació és una visió massa estreta. Potser, arriba a dir, els advocats tenen raó quan ens diuen home, sí, però espera, potser necessitem una intervenció més directa. Volem dir amb això sempre? Segurament no. Però per què ens autolimitem les eines i tenim una creença implícita de perquè ens hem format amb aquesta cultura, perquè és el que vam aprendre, perquè el procés històric de naixement de la mediació ve de les relacions interpersonals. Si m'aturo a veure el procés de mediació de les organitzacions, en el 2004 vam fer en el marc del diàleg del Fòrum de les Cultures vam fer una taula sobre organitzacions. Hi havia 30-40 persones, no més. De les 1.400 que estaven inscrites en aquell diàleg,
Molt interessant, però d'aquestes persones van vindre tres mediadors, poquíssimes organitzacions. Tres anys. Avui, moltes consultores estan fent ja cursos de gestió de conflictes. Quan fa quatre dies parlàvem de gestió de conflictes a alguna organització, i quan fa quatre dies parlo de quatre o cinc anys, la gent el primer que deia, no, conflictes no en tenim. Ni diferències, oi, diferències estem a matar. Però conflictes no. Perquè l'associació de que conflicte igual a mala gestió està molt arreglada. Veia des del funcionalisme sociològic, el conflicte ha de ser evitat. Per tant, primer tema que plantejo, probablement per intervenir en organitzacions, hem de partir d'un paradigma diferent, més ampli que el pur paradigma estricte de la mediació en relacions interpersonals des de la neutral, des de neutralitat, que no s'ha de perdre. Dic, és bo, però hem de tenir clar quan s'ha d'utilitzar la mediació. Per exemple, tinc aquesta setmana que ve una intervenció amb un club esportiu. Està molt clar que qui contracta és la Junta. Per tant, la teva neutralitat ja està absolutament en discussió, perquè tu et pagues una part si la gent està enfrontada amb la Junta. Això posa un problema d'entrada, des del punt de vista de la neutralitat. Però si anant més allà i dius, no, el problema que tenim, com em plantegen, és entre dues persones, i volem que ens el resolgui, que em podries dir, bueno, contracta la Junta, però la Junta no està aquí implicada. Encara podries arribar aquí. Però a continuació et diuen, sí, però el que passa és que ja comencem a tindre problemes perquè un entrena per un costat, l'altre entrena per l'altre, hi ha gent, els pares, la intervenció que has de pensar aquí, a la millor abarca a 500 persones, ja no respon a un paràmetre típic, inclús diria de confidencialitat, potser només uns pares. Per tant, penso que hi ha aspectes que els hem de revisar de manera important. Per tant, primer posicionament meu, penso que les organitzacions s'hi ha d'entrar des de l'òptica de gestió de conflictes. Tercer, de vegades que ens posicionem a les organitzacions massa des de que hi ha un conflicte, però avui hi ha un altre paradigma en el camp de la resolució de conflictes que està emergent, particularment en els Estats Units i en els països nòrdics, que és el que es diu mediació apreciativa o enquiry apreciatiu. Pràcticament no hi ha materials en espanyol, poquíssims, diguem-ne, no? Però, en definitiva, és en comptes de centrar-se en el problema, centrar-se en el que té de bo aquella organització. Hi ha metodologies que estan avançant. Per què no enfocar les coses des de l'òptica del que està funcionant dintre d'una certa estratègia de prevenció o de resolució pública, perquè les solucions estan en el futur, no en el passat. Per tant, hi ha algunes coses que tindríem que canviar. Tercera creença que penso que tindríem que canviar inclús en la pràctica. Pues la creença de que les coses es poden resoldre des del poder. Més en organitzacions de tipus social, on la gent s'hi apunta voluntàriament, on la gent fa les coses voluntàriament. Les solucions des del poder poden estar molt contraindicades, però de vegades és que no ens ho creiem. De vegades entre poder i paraula hi ha una enorme disfunció, i la paraula té molta més força que el poder coactiu. La paraula produeix reconeixement. Reconeixement de l'altre. El diàleg permet reduir l'asimetria del poder. L'altre que l'he reconegut, estem en plana d'igualtat. I per tant, és tasca nostra reduir aquesta asimetria del poder. Aquesta situació permet, amb la paraula, negociar significats. Què vol dir negociar significats? De vegades us explico un acudit.
perquè un acudit és un problema seriós, no? Diu que es troben dos amics i un diu, com estàs? Fatal, fatal. Diu, escolta, et poso a dormir e immediatament, a la que agafo un son, apareixen fantasmes. Però, escolta, és que fantasmes. Fantasmes en plan borde, se'm tiren a sobre, una angoixa, em desperto, veig que no és un somni, em torno a dormir, ara fa els fantasmes. Tan apurat el Déu, que li diu, tranquil, aquí tinc una targeta, una psicòloga, un altre dia. Va fer esta mediació i tot. Passen 6 mesos, es veuen, que com vas, perfecte, fantàstic, la mare de bé. Ui, estupendo. I què? Els fantasmes. Diu, ah, bé. Diu, però encara els veus? Diu, sí. Diu, com és això? Diu, sí. Diu, però és que ara són amics meus. Què ha canviat? El significat. Recordo què és el canvi de significat. Que allò que abans era un problema ha deixat de ser un problema perquè el veig de la mateixa manera. Fa uns mesos vaig convidar amb un argentí per vigil de neu i no sé què més, vaig convidar a menjar una magnífica paella, no? Estàvem en un puesto i allà a més una marisqueria i hi havia pues això, unes figales, no? Per allà ser colant i tal, no? Les van pescar i les traï i el tio se'l mirava així, pobre animal. Sofrien. Jo veia les gambes i els escamarlans allà vius i dic, hosti, són boníssims, això estarà fresquíssim, no? Però doncs ell patia. El fenomen era el mateix, però el significat per ell i per mi, que no havia vist mai, sorprenentment per mi, el que era una gamba, el que era una filada i el que era tal, doncs era totalment diferent. La negociació de significats permet la comprensió. I quan et comprens, canviem els productes. Per què hem canviat la idea? I si canvies la idea, canvia-la. Per tant, idea que hem de canviar, la paraula té molta més força de la que ens creiem, inclús els que ja ens creiem en la força de les paraules. I això ho tindríem que fer bandera. Però l'oïc... Eloi García Menoy, em sembla que es diu, el seu nom no recordo bé, un escriptor latinoamericà, diu, una paraula té més força que un àtom de diumenge. Una paraula desperta unes emocions extraordinàries en si. Molt bé, si tingués que ubicar la mediació en les organitzacions, diria... Podem ubicar-la internament o externament. Si una organització és gran, hi ha figures d'ombudsman molt poc utilitzades, mal utilitzades, en diferents feines. Però, per exemple, aquesta és una figura intensa. Per exemple, ara estic pensant en organitzacions, per exemple, molt jerarquitzades. Imaginem-nos uns bomberos, per dir, ella, falta per uns bombers... Una policia, qualsevol organització molt organitzada. Aquí es concentra en quantitat de tensions. Que és bo que hi hagi un mecanisme per sobre dels circuits formals i organigrama perquè això es descomprimeixi. Perquè és una gent que a mig parlar, com que has de sortir que ha passat no sé què. Entitats, enviar algun miler de treballadors, del tipus que sigui, o diria associacions amb algun miler d'afiliats, necessiten aquesta figura. Per exemple, la Comissió d'Obreres ho té, el defensor de l'afiliat. Jo penso que això és un camp, en aquest cas és intern. En quin entorn es pot llogar la mediació dintre d'una organització? Jo diria a 3 nivells. Socis i col·laboradors, tractant-se d'organitzacions socials, clients i proveïdors, inclús direccionistes, tractant-se d'organitzacions econòmiques. Mediació laboral, camp emergent, què passa amb els treballadors? Ella abans ho explicava molt bé, la Susana.
Pues que el treballador abans se li deia tu treballa i calla. I avui se li diu tu treballa i pensa. Que no hi estem acostumats. Com és fàcil? Ha canviat moltíssimes coses. I en aquest moment s'està fent a Barcelona el primer Aracaba, màster de mediació laboral, que s'està fent a l'estat espanyol. Això fa poc. Era impensable. Era impensable. Les mediacions laborals s'estan formant els externs. Però com ubicar recursos de mediació dintre de la pròpia organització? En entorns de gestió. Tenen problemes, les plagues tenen problemes. Tenen moltíssims problemes. Per exemple, d'estrès. Les associacions i entitats, per exemple, de finançament. I això comporta moltes tensions, que tenies que haver fet això, que tenies que haver fet allò, que no has fet no sé què. Per tant, la ubicació, jo diria, pot ser interna, pot ser externa també. I de vegades és útil i convenient. Per què? Perquè dintre l'organització ja ens coneixem. Aquesta neutralitat que abans deia, o imparcialitat que abans deia, l'extern la té. L'intern no la té. I la mirada és diferent. La teoria de l'atribució ja ho ha explicat, això. Hi ha esbiaixos atributius. No es veuen els toros igual des de la barrera. Hi ha diferents figures que es poden aplicar a les organitzacions i no té per què ser la mediació estàndard. I després us comentaré un cas en el qual vaig aplicar una figura de fact-finding, repesca de fets significatius. S'està parlant de mediació evaluativa als Estats Units, s'està parlant de disseny de sistemes, s'està parlant de formació en habilitats. Si llegiu el llibre aquest al cantar La Paz, el tercer lado de l'Uri, veureu que remarca 10 rols diferents en tot un model per resoldre conflictes. La mediació és una fase, però hi ha vegades que s'han de resoldre les coses des de la jerarquia, des de la certa jerarquia. Per què ens hem d'autolimitar? Aquesta és la reflexió que faig. Si començo a dir parlem d'eines. Jo diria quines eines i quines actituds pot utilitzar el idioma? No les esgotarem. Hi ha moltes eines en el camp de resolució de conflictes. Algunes no han arribat ni aquí. Altres són minoritàries, però podem treure molt partit. Per exemple, l'anàlisi de Deutsch. Un dels, Morton Deutsch, dels millors conflictòlegs que hi ha hagut. Ell diu, miri, vostès s'han de fixar en 5 paràmetres. I això forma part de l'anàlisi. Primer, competició, cooperació. Les parts volen resoldre o volen competir? O volen un més que l'altre? No? Més que cuidar-ho. Penseu que en aquell esquema que coneixem tots de gano, pierdo, pierdo, gano, pierdes, pierdes, gano, gano. Això, per exemple, les persones com som. Tots els supòsits, per exemple, d'assassinat en temes de violència domèstica. Te mato i me mato. Aquesta és una solució? Aquesta és una solució? Perder, perder. Però som capaços, i es demostra cada dia, de fer-la. Per tant, les creences que tenim, pensar que això és bo, en el qual ni jugo la vida, la premsa està per sobre de tot això. Per tant, quan els processos són de competició, pot ser qualsevol cosa. Segon paràmetre que em deixo considerar, la distribució del poder. Sempre el poder està present. És asimètric o és simètric? És una relació mestre-alumne? Pensem, per exemple, en una escola, en una aula. El mestre imbuït de tota la seva autoritat institucional. I, si no, et suspèn. La relació, com és? Desigual, asimètrica. Però si tota la classe se li rebota, penseu que seria la mateixa situació? No, perquè s'ha establert una aliança. Llavors això incideix en l'equilibri de poder. Per tant, segona via d'anàlisi, quina és la incidència del poder en aquest conflicte,
en l'organització? On estan, inclús diria, les fonts de poder en aquesta organització? Tercer tema. Molt d'on de dius. Orientació a la persona o orientació a la tasca? Hi ha gent que és fantàstica tractant les persones però que la feina no es fa, però que no ens sentirem. També molt específic d'entitats voluntariat, és important que estiguem bé, és molt important que fem això i tal, sí, però la feina per la qual ens hem mobilitzat, la sent bé? Fins a quin punt pesa una cosa o l'altra? A les organitzacions de gaire econòmic, que les empreses, és l'altre extrem. L'important és la tasca, els resultats. Sense tenir en compte que els resultats els aconsegueixen les persones, moltes vegades. I segons quin tipus d'organització no és possible. S'ha de motivar la persona perquè aquella aconsegueix els resultats de manera molt bàsica, en totes les organitzacions. Però la motivació per la por avui ja comença a estar una mica superada. Formal o informal? Fins a quin punt està regulat per una norma? Segur que aquesta subvenció que hem demanat per tal cosa, podem desviar-la per tal altra? I això ho signarà el president? Perquè potser jo sóc membre de la Junta i dic, sí, molt bé, tot et sembla perfecte, el balanç quadra, la banda bé, ningú s'ha portat un dur, però jo això no ho signo. No, però... És que no, perquè hem de donar coses, sí, d'acord, ens faltaven calés, però... Hem de treure responsabilitats personals als membres de la Junta per una cosa que... Pregunto. Per tant, fins a quin punt està marcat per una norma? Escrita o no escrita? Perquè hi ha organitzacions que el que marca és la norma social, la norma cultural. Això aquí es fa d'aquesta manera. Fins a quin punt és important això en aquesta organització? I cinquè element d'anàlisi del Morton d'ells és... la intensitat e importància, en definitiva, les emocions, que marca el significat. Hi ha, està això esbaradíssim, ningú s'aclara, s'està convocant una assemblea, estem en fase de mobilització com els de les Terres de l'Ebre, o és un problema, que sé, és un malestar, la societat aquell d'això, però aquí tots anem de bon rotllo. Que no és dit, no és el mateix. Si tenim en compte aquests cinc elements, ens situarem de manera ràpida en grosso modo què està passant. Parsons, una persona tal com Parsons, un sociòleg nord-americà importantíssim, que ha estat injustament poc estudiat a la seva obra El sistema social i les organitzacions és un sistema. Diu, hi ha quatre paràmetres bàsics a analitzar per entendre un sistema. I les organitzacions socials i econòmiques són un sistema. Primera, els roles. Agrupa en funcions. Qui fa què amb una organització? Segona, les col·lectivitats. Els grups agrupen persones. Qui està amb qui? Quines són les realitats? Tercer, les normes agrupen pautes. Què és el que aquí està estipulat? Cinquena, els valors agrupen idees. Anem més a aquestes quatre pautes tan importants que ens situa molt de per on hem de començar a entendre què està passant. Principis d'aquest any vaig tractar de reparar les idees de com intervenir en una organització perquè m'ho van demanar en un moment i vaig establir un cert model que no té per què ser què, però que serveix per entendre. Jo diria, primer, analitzar. Jo penso que en la mediació hem de seguir la metàfora de la medicina. La metàfora de la medicina és diagnòstic, pronòstic, intervenció. Contràriament a el que ens hem format moltes vegades, almenys parlo des de la meva experiència. Quan nosaltres vam començar a formar, llegint materials de l'escola pràcticament francesa, i no, el mediador entra,
libre. No has de sentir res, quiet, neutral, puro. No quadra amb la meva experiència. Jo penso que el problema ben plantejat és problema ben resolt. Jo penso que hem d'entendre el que està passant. I pronòstic. És un càncer o un constipat? És que el pronòstic és molt diferent i la intervenció totalment diferent. Se sap el que se sap de conflictes i per tant ens hem de sentir tranquils. I per tant el conflicte també és propietat de les parts. El resoldràs o no el resoldràs, però tu tens l'obligació de facilitar recursos. Tant primera fase, analitzar, definir el conflicte, emmarcar l'organització, marcar perfil del conflicte, és a dir, quins elements estan jugant aquí, veure quins són els patrons dominants d'aquest conflicte. Segona, aprofundir en quina fase del cicle. Això està començant ara, la intervenció és diferent. Això fa 3 anys que dura, que en dia em deien en un centre determinat. És que és un conflicte que fa 20 anys que dura. Tot això ja no és un conflicte, això és un estil de vida. És que no poden passar d'aquesta relació conflictiva. I què has de fer? Separa'ls, però es trobaran a faltar molt. Reexaminar el poder, veure els valors i la cultura, entendre les emocions. I finalment intervenir. I què has de fer? Inventariar recursos d'intervenció que tens en aquesta organització. I un d'ells molt potents és el que l'Uri ha destacat com el tercer costat. Llibre que Alcanzar la paz us recomano que no l'hagi llegit. Jo quan el vaig comprar el vaig tindre mesos sense llegir, però vaig dir, oh, una altra cara ve aquí. El vaig comprar pel prestigi de William Uri, no? Però pensava, ah, una altra que ens ve a donar solucions d'aquestes utòpiques i tal. No, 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 no. No. Uri fixa tot un model d'intervenció amb 10 rols molt significatius que ara us explicaré. I dius, home, pues té sentit això, no? En tots aquest tipus de problemes pràcticament en organització de tipus social apareixen persones que fan una funció, volen fer una funció de mediació informal. I el que és significatiu de la meva experiència, per exemple, és que un cas que us explicaré després, la mediació va sortir també de l'assemblea. És a dir, l'assemblea, 500 persones, un follon extraordinari, i algú va dir, que es faci una mediació. Tothom es va mirar i la Junta va tindre recursos a dir sí, però que sigui professional. I aquí, a través d'aquí, després vam anar a aterrissar amb aquesta mediació, que ara us comentaré en funció del temps que tinc. Com vaig dir? Bé? Va, perfecte. Per tant, inventaria recursos. Moltes vegades les entitats tenen recursos. Hi ha gent, aquell fundador que es va retirar, que pot ter ascendent sobre. Aquella informació que no tenen però que se'ls pot donar, aquell interès vinculat, jo què sé, a la ciutat i que poden influir sobre el resultat, o coses que es poden fer de manera important. Inventar els recursos, plantejar una estratègia amb alternatives, no tancar-se només en una cosa, veure quines més coses, què prefereix la gent que fem. Per exemple, ahir em deia en aquest el que esportiu us comentava, és que ens agradaria que això fos molt discret fins que la Junta ho acord. Un cop acordat per la Junta, cap tipus de prova. Té sentit, això. Té sentit. Una estratègia comunicativa de cara als socis. Apoyar-se en els propis recursos. Sabem més del que ens pensem. Tenim més habilitats de les que ens imaginem. Perquè ens hem passat la vida resolent conflictes. Perquè el problema, com deia en Karl Popper, és la resolució general de problemes. I això és el que fem al llarg de la vida i al llarg dels aprenentatges. Per tant, hem d'aprendre de la nostra pròpia experiència personal. Hem de deixar-nos aportar una miqueta de la nostra pròpia intuïció. En cas de dubte, això m'ha funcionat. Jo penso que és important. Hem de començar a confiar més en nosaltres mateixos. Podem fer-ho. I si ens equivoquem, tampoc s'ensorra el món. Tampoc s'ensorra el món. El conflicte és propietat de les parts. Nosaltres hem de ser capaços de moure totes les peces les que sapiguem, però qui el que fa, el que pot,
no està obligat a més. I, naturalment, controlar el resultat. Quan abans us deia que l'Uri parla dels 10 rols, em sembla que són importants en un conflicte en organitzacions socials. Ell s'ha centrat molt en la cosa comunitària, però segueixen el mateix. Ell diu, home, per què escala un conflicte? Necessitats frustrades, habilitats pobres, relacions febles. I llavors al costat hi va posant una figura per cada cosa diferent. Com es resol? Doncs hi ha interessos conflictius, diu el mediador. Drets en disputa, diu l'àrbitre. Poder desigual, l'equilibrador. Relacions tocades, diu el curador, diríem el psicòleg, aquella persona que sap posar vaselina a la situació. Però bé, són rols diferents. Que la situació està absolutament desbordada, diu contener el testimoni, com es fan grans conflictes internacionals, allà en Jordi Palou té amplíssima experiència en això. Té, cuidado, què passa aquí? Per què s'elimina la premsa en grans conflictes? Per què no es vol, ara per exemple, amb el tema aquest de Xina i del Tibet, no? El testimoni fa un rol important, incideix sobre l'opinió pública. Cap limitació, cuidado, posar una persona que marqui les ratlles. Cap protecció. Hi ha persones, no pots evitar allò que passa, però sí que pots posar límits d'alguna manera. Fixeu-vos que aquests 10 rols que destaca per grans conflictes aplicables als petits i al camp de les organitzacions que fixa l'Uri estan una mica renyits amb la idea estricta de mediació, d'ens posem allà absolutament neutrals i que vinguin aquests i els parlarem i amb la paraula només ens posarem d'acord. Això pot no ser realista a les organitzacions, particularment de gaire social. Hi ha coses que no es consideren en la nostra cultura. Per exemple, el disseny de sistemes de resolució de conflictes. Abans ha sortit una pregunta relacionada amb el prevenir. Jo fa uns anys vaig llegir un article a Negotiation Journal, una revista de referència de negociació, que em va fer pensar bastant. Era una organització, en aquest cas, de tipus productiu, una autopista que travessava els Estats Units de punta a punta. Estaven implicades, no sé si eren 50 grans empreses i alguna cosa com 500 empreses petites. Es pot preveure aquí que hi haurà conflictes? A que sí? És coherent dissenyar un sistema per veure tots aquests conflictes que sabem que sortiran però no sabem sota quin format com es resolen? Això és justament el que vam fer. Llavors, en una organització, el disseny de sistemes de resolució de conflictes et permet uns certs protocols d'allò com es fas. Des de com es canvien els fundadors, de com s'assignen els rols, com s'augmenten els desfons. Aquí no hi ha gent treballant. I aquí jo convido tota la gent que vulgui usar-se en cap de disseny de conflictes, penso que té, de disseny de sistemes de resolució de conflictes, penso que té un camp inexorable. No conec cap empresa que ho hagi fet. Hi ha empreses que sí que han fet plans de lo que se'n diu gestió de crisi. Gestió puntual, allò que deien. El bombet, sí, n'hi ha algunes que ho han fet. Mínimes. Mínimes. I inclús avui ja es considera mala gestió si no es té un pla de gestió de crisi. Però és per al gran conflicte. Aquell que marca la supervivència de l'empresa. Imaginem-nos que amb tota aquesta moguda financera que hi ha, demà ens posem tots d'acord i anem a dir, doncs vinga, la caixa tal, tots retirem els dipòsits. No tindrà que haver-hi algú que sàpiga quines tecles s'han de tocar ràpidament i de més? Serà com cridar el bombers. Però això és una situació diferent del conflicte del dia a dia, aquell que està marcat per la comunicació. Essencialment, jo resumiria en un model que diu hi ha uns conflictes que mai apareixen en una organització econòmica o no econòmica si el clima laboral o social és bo. Ja no es produeix. De la mateixa manera que els bolets no surten en el mes de maig, no? I surten doncs, al setembre o al juliol. O al... Hi ha condicions que no es donen. Dos, hi ha conflictes que quan es produeixen
són resoltes per les habilitats de la pròpia organització. Avui, per exemple, la negociació es considera ja no solament una habilitat de les persones, sinó una habilitat de les organitzacions. Les organitzacions aprenen. I una de les habilitats que han d'aprendre és a resoldre els seus propis conflictes. Com a organització. I hi ha conflictes que poden ser mediats. Més enllà de... Ara estic pensant en un encàrrec que em va fer una multinacional en seu a Barcelona, que ens va dir, bé, el problema que tenim és el següent. Som l'Ombudsman, l'oficina del defensor del client. Per tant, tenim capacitat de resoldre i prendre decisions quan el client pensem que té raó i l'entitat li ha de negar dos o tres vegades la seva petició. Però què ens passa? Ens passa que cada vegada que nosaltres rectifiquem la pàgina en un departament, resolem el problema del client, però ens enfrontem en tot un departament. Per tant, necessitem, estan convençuts que el client té la raó, necessitem obtenir habilitats per veure com això els departaments afectats ho viuen de diferent manera, sense que això sigui tan significatiu. La mediació, clar que sí. I també hi ha situacions que es necessita arreglar. Que la jerarquia té una funció. Que algú ha de tallar el bacallà. En un partit de futbol, si d'alguna manera ens volguéssim posar d'acord en si és penal o no és penal, probablement abans ens trauríem el fetge, abans de posar-nos d'acord. Era el fragor de la batalla. Potser el que cal és que l'àrbitre repiti, que es piti el penal, i si cada vegada s'equivoca l'àrbitre, canvia llarg. Però la jerarquia, en aquest cas en el futbol, en un procés competitiu, juga un rol. Podríem parlar més i podríem ampliar d'això. El problema moltes vegades és que s'ha maximitzat la funció de la jerarquia. Sempre hi ha una frase que me'n recordo que m'emociona molt quan la dic, no? Que és aquella que diu jefe. Persona como las demás, solo que él no lo sabe. Deixa-lo pel seu somni. Molt bé, voldria que abans d'entrar en el tema del cas pràctic, voldria dir que em sembla que hi ha quatre actituds que són positives per la tasca del mediador cap a les parts en conflicte en l'organització. La primera, passar de discutir a influir-se. Permetre el procés d'influència. Potenciar el procés d'influència. La segona, de l'impuls a la reflexió. És que mai no sé què i a partir d'aquí això ja anem a racionalitzar. La tercera, el mediador és un constructor de confiances. Passar de la desconfiança a la confiança mínima que permet salvar les situacions. Ni que sea atado amb pinces, però millor que no suelto. La confiança tendeix, és el ciment de la societat, tendeix a reproduir-se, es guanya, quan es perd costa molt de recuperar. Tots ho sabem, tenim l'experiència del procés de socialització, però la nostra tasca, la del mediador, és la del generador de confiança. I, naturalment, influir sobre el poder. Passar del poder sobre el poder. Cada vegada això serà més important. Cada vegada més les actituds no impositives seran més i més importants. Per què? Perquè en la uniformitat no hi ha conflicte de normes, de valors, el conflicte neix de la diversitat, com ens ha explicat molt bé la Susana abans. Per tant, això és... I ara, Anna, jo et diria, quanta estona em queda per parlar amb aquesta? Quanta estona necessites? Dios mío, 10 minutets? Per l'hora, sí? Sí? Bueno, a veure... Sí, que pregunti, com que tenen molts, doncs... Els apuntem, explico i després els aprenem. N'hi ha molts o no n'hi ha molts? Tant clar que tot, pregunta. Dubtes, comentaris per fer
deixar-lo respirar un moment. Alguna cosa que vulgueu comentar, algun dubte? No? Doncs pues vinga. Un moment. De totes les informacions aquests que ens has comentat, quin recomanaries amb la teva experiència, o sigui, a seguir, perquè s'assemblen, però no són iguals, evidentment, com tots els conflictes, però volia preguntar això. Molt bé. Una qüestió més, no? És que veig unes cares així d'espant. No? No són d'espant? Menys mal. Us comento un cas pràctic. Entitat ecologista, cuyo nombre no diré, tot i que va sortir a la premsa, inclús a la Vanguardia, i per tant el cas és públic. I ho hem fet pràcticament tot públicament. Però, per raons de prudència, tampoc val la pena destacar quina cosa es tracta. Se'ls hi acut despedir els fundadors de l'entitat, que havien sigut fundadors i van passar a tècnics, és a dir, es desenvolupa l'entitat i aquelles persones que venen d'això diuen, escolta, si nosaltres tenim subvencions, tenim tal, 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 vosaltres podeu ser tècnics, però no sé més si ho sabeu. Molt bé. Hi ha un moment de conflicte importantíssim amb un equip tècnic de 5 persones, tothom barallat amb tothom, etc. I es lia una assemblea, 500 persones, on té... bé, primer aquest se'ls despedeix, esclar, hi ha complicitat de totes bandes, s'ha de convocar una assemblea, hi ha un follet extraordinari, a la Junta se li diu de blanques, de verdes, de grises, de madures, i, finalment, s'acorda fer una mediació. Molt bé. Obvio el procés de selecció, com arriba aquest tema, com arriba a intervenir en aquest tema, i en diuen que volem una mediació. Clar, la primera cosa que veig, després de parlar, és que no ens en sortirem per als esquemes típics. Això està massa, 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 massa en una fase d'escalada. Qui es tracta, qui pot més? O salta la Junta, o salta això. Molt bé. Per tant, què m'estaven demanant? M'estaven demanant mediació? Tenien una idea clara de que la mediació? O m'estaven dient, escolta, resolves el conflicte com puguis. Aquesta és la idea amb la qual em vaig quedar. Però, esclar, què succeia immediatament? Que van dir, no, doncs ara buscarem un mediador. Oh, canvia el problema, la naturalesa del problema. Un mediador? Google. Mediació. Ah, voluntari, no sé què, neutral, imparcial. Qui ets aquí? Què vaig tenir que fer després de reflexionar bastant i amb bastants dubtes? Treure la figura de la premediació. És a dir, què passa abans d'haver-hi una mediació? La premediació. Què és això? Clar, uns autors diuen una cosa, els altres autors diuen una altra, amb la qual a mi em donava molt marge per jugar. A veure, m'apunto a la teoria que més me convenga. Aleshores vaig dir, sí, farem, vaig utilitzar una figura que és el fact-finding, que és buscar els fets rellevants d'aquell conflicte. És a dir, no, primer establirem què passa. Vaig parlar amb totes les parts, aquí no hi havia problema, perquè tothom et donava la seva versió. Vaig ordenar la informació i vaig fer un informe, la introducció del qual us la llegiré ara, perquè penso que no és significatiu. I els vaig donar l'opció que aquest informe, que ve a darrere i que no llegirem, el poguessin ells corregir o fer aportacions, el qual no vol dir que jo les acceptés. Escolta, vostès ho veuen des de dintre, jo veig des de fora, no tinc per què veure igual, i a mi el que m'han demanat és que ho veig des de fora. Per tant, serem igual d'amics, ens estimarem tant, però jo no em sento obligat a posar-me d'acord en els fets, faig la meva interpretació. Molt bé, us llegeixo, que és només una pàgina, què vaig dir? No us llegeixo l'informe. Diu, introducció. Aquest informe de premediació conté un cert diagnòstic del problema, però es vol allunyar d'un procés d'arbitratge que determinaria qui té o no la raó, això tenia clar que
es tenia que fer, està fonamentat, bàsicament, la tècnica anomenada fact-finding, ja hi ha 2000 Dictionary of Conflict Resolution, no m'ho he inventat jo, i pretén iniciar la reflexió sobre aspectes centrals del conflicte en la data de decisió. Per raons òbvies, el punt de vista de les parts implicades no coincideix diverses vegades amb el punt de vista de l'expert, que examina des de la posició de no ser part en el conflicte i emet una opinió independent i autoritzada sols per la seva qualificació professional en un procés no formalitzat. Això és particularment important en l'examen que s'ha fet de totes les opinions escrites aportades, a vegades no coincident amb allò que es va verbalitzar. És a dir, de paraula em van dir una cosa, però quan es van trobar dintre l'escrit... Val a dir que les valoracions d'aquest informe no haurien estat possibles sense la participació molt d'agraïda de les parts afectades, que han cooperat fent diverses aportacions a l'informe provisional i en tot el procés de premediació. La valoració que fa l'expert que signa aquest informe la fa sota la seva exclusiva responsabilitat. Juntament amb això, vaig passar a la junta de l'entitat unes instruccions de com s'havia de gestionar la situació. La Junta diu, nota per la Junta. 1. La premediació es pot considerar una part del procés de mediació, si bé no tots els autors ho comparteixen. Però en el cas de la mediació comunitària o organitzacional, és bastant evident que hi forma part. 2. Els objectius de l'informe de premediació, de data, 1 de setembre en aquest cas, són derivats de l'aproximació feta al nucli del conflicte i resumeixen en A. Legitimar el conflicte, és a dir, aclarir que donades les condicions existents, el conflicte produït té sentit que esclati. 2. Desculpabilitzar. El conflicte és multicausal, causes i efectes tendeixen a interactuar entre si en forma de procés. C. Consensuar els fets. Això implica un esforç de reflexió i cooperació per part de tots els afectats. D. Suggerir alternatives. Explorar possibles vies de sortida i aprenentatge. E. Element d'informació objectiva per a socis, sòcies, si s'escau. Això implica un debat obert i controlat a partir de dades imprecises, però fonamentades. L'informe conté un cert diagnòstic del conflicte, però es vol allunyar, jo que dèiem, d'un procés d'arbitratge, que determina qui té la raó, i també d'un procés d'enquesta, que es esbrinaria només què ha passat. Pretén centrar la reflexió sobre aspectes centrals del conflicte a l'edat actual, és més aviat la emissió d'una opinió autoritzada i independent que pot ser completada amb l'opinió de les parts. 4. El fet de rebre aportacions escrites comporta la conveniència de formalitzar el procés actual i es suggereix el següent. A. La Junta hauria de reunir-se amb el senyor tal a petició del mediador i sota la direcció del mateix i en lloc neutral, fora dels locals de l'entitat tal, amb dos objectius. 1. Tractar l'escrit de data 31 de juliol, un escrit que havia presentat la persona explicant la seva història. 2. Tractar els punts de discrepància en el desenvolupament dels fets a partir de l'informe de premediació. B. Prèviament, la Junta hauria de pronunciar-se formalment respecte al contingut de l'informe de premediació i fer-hi les observacions que estiguin. És a dir, els hi ha de donar opció a les dues parts, tant a la Junta, que diés, pues estem d'acord o no estem d'acord, i als afectats dient, estem d'acord o no estem d'acord. Una nova reunió caldria si es reben noves aportacions al document de premediació per persones diferents de la persona que diu. La reunió o reunions finalitzaran amb un recull dels aspectes sobre els que existeixi acord i recolliran els desacords existents. Cap més reunió es farà sobre el que quedi acordat o no. Aquestes reunions deuran celebrar-se durant la primera setmana d'octubre. 5. L'informe de premediació es farà arribar junt amb els crèdits del mediador a les persones indicades a la reunió de la Junta del dia tal. El mediador es reunirà en privat amb totes elles a fi d'avaluar la seva disposició i la d'altres possibles participants a la resolució del conflicte. És a dir, fet aquest informe i aquesta fase de premediació, es tractava d'avaluar si les parts estaven en condicions de passar per un procés de mediació estàndard, una tècnica estàndard. Un breu informe escrit serà emès pel mediador com a resultat d'aquesta reunió. Els socis seran informats que s'està fent un procés d'aclariment dels fets i avaluació d'alternatives per persona independent. Seran informats àmpliament i que s'arbitrarà un procediment de participació, reflexió i anàlisi en interès de l'entitat. Bé, això va derivar en que es va fer un procés de mediació en un lloc neutral, específicament un col·legi d'advocats de comarques, on es va citar formalment a les parts en conflicte, on va aparèixer una part, l'altra part no va aparèixer. Va ser res.
intentado sin efecto, com ja es preveia des del primer moment, com us podeu imaginar. Però, una vegada intentat, el que va passar és que totes les persones que vam anar implicant en el procés, se'ls va dir, bueno, aquí el que cal és, per un costat, desemocionalitzar això, aquesta gent vol reconeixement, doncs es va sortir la idea de fer-los un acte de reconeixement, malgrat que havien sigut acomiadats, eren líders en aquell cas. Avui estan treballant amb altres entitats i tenen, i a més em consta que tenen acostaments i que estan fent tasques específiques, però com a professionals independents per l'entitat. I l'entitat va fer un pla estratègic de desenvolupament. Heu vist una entitat que ha renovat la Junta, que està en fase d'expansió, i el que en aquell moment no es podia curar perquè no es podia curar, diguem-ne, perquè doncs, atacs de premsa de manera directa i tot això, doncs això no és l'autoestima, no queda tan ràpidament salvada, al cap d'un parell d'anys, doncs això em consta que hi ha hagut gent que ha anat influint i s'han pogut resoldre aquesta situació. Per tant, la mediació estàndard aquí va fracassar, però el que no va fracassar va ser el procés i el que no va fracassar va ser la gestió del conflicte, sobretot perquè ja dic, avui puc contemplar l'entitat que té una magnífica web que està funcionant magníficament. Acabo, doncs, la meva reflexió dient, en les organitzacions la forma d'intervenir és diferent. Poden haver-hi processos de mediació estàndard com els que coneixem, però jo m'apuntaria més aviat al concepte de gestió de conflictes, concepte ampli. I aquí acabo la meva exposició. M'agradaria, m'heu escoltat molt pacientment, citar aquelles paraules que deia l'Oscar Wilde, que deia, de totes formes, tant de bo n'hi haguessin molts de vosaltres. Al món n'hi havia molt més bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep. I ara és el torn de tots plegats per fer les preguntes, els comentaris, tot allò que cregueu convenient. Tenim aquí també ja el director general, en Pasqual Rotunyó, que també ens dirà unes paraules finalment per tancar. Però, de moment, la paraula és vostra. Per aquelles preguntes, per aquells comentaris que considereu convenients de fer. Molt bé, Carles. M'ha semblat molt interessant el que em deies del disseny de sistemes com a concepte i com una forma com el que seria entendre un protocol de funcionament, pot ser així? Un protocol diem de prevenció, és a dir, si jo faig una queixa en una organització i ningú no m'escolta, què puc fer? Quins recursos tinc? Si aquesta queixa això falla, vull dir, abans d'arribar a el que la llei preveu de la jurisdicció ordinària, quins recursos tinc? De fet, hi ha un llibre sobre tot això que està dit Jordi Galí, que és Disseny de sistemes per enfrontar conflictes, és del poc material que hi ha en espanyol, però és una de les funcions, jo penso, importants, diguem-ne, de la gent que ens dediquem al camp de la gestió de conflictes, dissenyar sistemes. Després, l'altra pregunta que em sorgeix és, quan es produeixen, o sigui, tu has comentat que amb les relacions interpersonals, o sigui, dins de les associacions, es coneixen molt. No? I per tant, aquest pot ser un problema moltes vegades per abordar problemes personals i emocionals. No? Llavors, amb aquestes situacions, és més convenient treure els elements de dins de l'associació, treure'ls cap a fora? Jo no o per unitat, o sigui, dir... Jo no generalitzo. Jo diria, s'ha de rescatar. La gent que està en una entitat o està, i està per algun motiu. S'ha de rescatar tot el possible que la gent estigui dintre l'entitat. Clar, si és un conflicte d'incompatibilitat, de que no hi ha manera de sortir-se, doncs, tot s'acaba arreglat d'alguna manera. Però aquesta és la manera més traumàtica. Jo penso que aquesta manera s'ha d'evitar sempre que sigui possible. El que les coses, de vegades, perquè hi ha unes situacions d'inhibició, és a dir, això estaria acabat resolt, però bueno, escolta, tu, jo vinc aquí 3 hores els dijous, no m'implico. I tal, tal, tal. Això es va cronificar, es va fer no sé què i tal, i llavors ja les úniques solucions que queden són traumàtiques. Però si es poden evitar les solucions traumàtiques, s'ha d'evitar. Gràcies. Jo una pregunta demanada també a la mà.
que demanaves i el que recomanés. A veure, torna-m'ho a dir, perquè és que jo no me'n recordo. Amb l'emoció de parlar-los. Dels autors que has comentat, sí. Uri, fins a tots els altres, que ens comentis les diferències que has vist o quin creus que s'ajusta més amb la mediació amb les organitzacions, o sigui que s'apropa més a la resolució de conflictes més. Des de la reflexió de filosofia de resolució de conflictes, en aquest moment el llibre per mi de referència és el de Mayer, que és aquest de... Com és? Més allà de la neutralitat. Penso que és la reflexió que hi ha en aquest moment als Estats Units, l'acaba de publicar Gelissa en espanyol, i que val la pena. És un veterano, el Mayer, hem de dir, estaràs més d'acord o menys d'acord, no? Ell comença el llibre posicionant-se, parla des dels Estats Units, des de la classe mitjana, des dels meus 25 anys d'experiència, des de treball social, però més especialitzat en el camp de la resolució de conflictes. I home, penso que és un home important. Les idees que dona les donen molt ordenades i és un element de reflexió. És el que es diu Uri, també. William Uri, el llibre es diu Alcanzar la paz. Ell el que fa és una reflexió des del macro a lo micro, és a dir, que acaba dient i acaba definint un model diem-ne d'intervenció que lamentablement no està desenvolupat i que és una de les coses que les institucions farien molt bé d'acollir i de pensar. Té una pàgina web de Thersite. Uri, juntament William Uri amb Roger Fisher, són els que van crear el model de, conegut com el model de Harvard, negociació, per tots vosaltres heu format en negociació, doncs és un dels autors, de base és antropòleg. La meva pregunta no va tant del camp de vista de lo social, però la reflexió és la següent. Ai, perdó. Com es connecta? Vale, ja està. O sigui, jo en la pràctica... És que no sé si el radio no s'ho sentia. A mi m'anima molt perquè sempre penso que m'ho passa a mi. És privilegi de tots, aquestes coses. Sí, m'he vingut aquí. Ah, no, si no ja... Cridaré una mica més. És que el radio no s'ho sentia. Bueno, penso que sí. No, m'hi sentiu, no? Bueno. No, no sé. Soc una mica tímid. Sí. Serà per això. Vine aquí que sortiràs a la tele. Sí. L'he fet per això, eh? La meva reflexió era per dues coses. Una primera, que jo estic molt d'acord amb aquesta visió molt flexible i molt polièdrica del paper que ha de fer una persona que dediqui a intentar acompanyar la resolució de conflictes amb una organització. De fet, jo l'experiència que tinc m'ha vingut al cap quan jo les preguntava a la gent entrevistada com veia, perquè no sabia definir si era mediador, si era resolució de conflictes, si era facilitador o si era una persona que ajudava a desenvolupament d'equip de treball. I de fet, m'ha agradat molt aquesta reflexió perquè m'han dit des de conciliador, informador, en el sentit d'espia de l'organització també, tal com percebien de vegades la gent, organitzador, mediador... Tinc una llista de 20 funcions, que l'important és la seva experiència, tal com havien ells a mi. Aquesta era una. Una altra reflexió que era més que pregunta, era l'experiència d'un diu que quan intervenim unitats, suposo que a empreses pot ser el mateix que té una estructura jeràrquica, l'acollida dels processos de gestió de conflictes per part de la base, jo veig que està molt ben acollida, la participació i l'implicació és molt elevada. Quan van pujant, diguéssim, la jerarquia o nivell de responsabilitat, segurament jo l'atribueixo, diguéssim, a la bona intenció de que quan jo he estat de cap, quan tens una responsabilitat de cap, si algú pregunta, tens problemes, diran no, perquè si tingués conflictes o problemes, jo no sigués solucionat. Perquè, entre altres coses, la funció de cap té atribuïda la resolució dels problemes dels conflictes. A la qual cosa entenc que quan jo estava de cap en una unitat m'haguessin enviat una persona amb aquesta exposició i dir no, ja ho fem, no hi ha problemes, i si n'hi ha problemes ja resoldrem. Clar, ara que m'he dit les coses des de l'altre punt de vista, jo la pregunta és com influir, perquè jo considero totalment legítima aquesta percepció per part dels caps,
què podem fer, com influir per fer-les, per ajudar a fer-les veure que això pot ser un instrument a la seva base. Pot ser un instrument tan vàlid com els quals fa, jo què sé, doncs, un programa informàtic o qualsevol altra eina, i que pot ser molt potent i que les pot ajudar molt. Perquè, de fet, en les experiències que jo tinc, no són moltes, però les experiències que jo tinc, observo també que els caps que s'han implicat al final eren satisfets, però l'esforç real que han fet és molt elevat. Perquè, en definitiva, clar, és una cosa sistèmica. I en el moment que ells comencen a evolucionar, també l'evolució del conjunt de l'unitat. El meu punt crític és, el punt crític que jo trobo en un projecte real d'aquestos és com influir als que estan al nivell més alt de responsabilitat perquè això ho vegin com una oportunitat. Si no, pregunto aquí, quants de vosaltres teniu persones sota vostres? Imagineu, si voleu dir-lo. Quants? Si ara, per exemple, aquí fossin 20 o 30 persones, la pregunta és, però això, els mateixos que esteu aquí directius, estaríeu disposats a començar un procés de facilitació o en les vostres unitats? No sé, per aquí va la cosa, no? I si diguéssiu, home, no, no tenim problemes, llavors què podríem fer per influir-vos? Què us agradaria que passés? Està bé la reflexió, eh? Sí, jo només per acotar això, estic intervenint en una institució molt jerarquitzada i on te passa un fenomen que ja havia observat a altres costos, que és que, per exemple, el contracte laboral és un contracte d'obediència a canvi de salari, simplificant moltíssim. Clar, la gent que ja obeix perquè ha d'obeir, doncs, cap problema. Però la gent que mana perquè li toca manar, perquè està en el càrrec, cap problema. Llavors, què succeeix? Hi ha un esbiaix en el sentit que els problemes de poder els caps no els aprecien pràcticament mai. No hi ha mai problema de poder. Que ja els hi toca. I els altres ja els hi toca. I en canvi, els altres se senten de vegades bastant tocats. Bastant tocats. No? Doncs aquesta tensió només es resol quan els caps fan un procés de reflexió que els porta a dir: el conflicte no és tan dolent, pot tenir aspectes positius, i jo salvo la meva autoestima en el sentit de dir, si tinc conflictes, hi ha uns aspectes d'innovació, de canvi, d'avenç, que es tenen en compte. Fins que aquest procés no el fan, no accepta que hi hagi conflictes, perquè com tu has explicat molt bé, si hi ha conflictes a mi em paguen per resoldre'ls. Mentre això no arriben a entendre la inevitabilitat de que succeeixin coses, costa de canviar. Això. Alguna pregunta més? No funciona el micro. No. Estic molt feliç perquè això pensava que només em passava a mi. Em quedaria fatal, si ara que funcioni. Suat i deixat hores i demés. No?
I jo crec que és important i bueno, volia com a reflexió que ja ha sortit aquí a l'hora de si ens plantegem entrar a les organitzacions no governamentals o al tercer sector, al sector social, no? Crec que val la pena saber que aquest és el primer punt d'unió per qual dues persones s'uneixen per fer alguna cosa, no? I això era el que nosaltres teníem en comú i el que es va treballar en aquell procés. Un procés que també, a la reflexió que tu comentaves, va tenir dues parts. Una part de mediació tècnica, però mediació representativa. És a dir, hi ha grups dintre aquesta entitat que representem una part o una altra part que estaven confrontades. Hi havia espai també, va ser aquest el disseny, per les mediacions interpersonals, perquè evidentment una junta té un nom i aquesta persona té alguna cosa amb una altra, i això també es va facilitar, evidentment, que com les parelles, si ens hem de separar, separem, però podem decidir què fem després, no? I això va ser també important, l'espai de la mediació interpersonal. I finalment també una intervenció en l'àmbit també de l'organització, no? Una analítica o un anàlisi de quins eren aquests valors, quina era la missió, ho sabíem tots, que aquesta va ser més potser una intervenció de típic o de caire més tècnic, enginyeria administrativa o enginyeria organitzacional, que també va servir per posar ordre, una mica el que tu comentaves amb la intervenció que havies fet amb aquesta organització. Des d'aquí, fer un pla o un pla estratègic organitzacional de cara doncs, bueno, a fer front per mantenir-nos novament, perquè era així de real, de donar-nos pràcticament punyalades en els passadissos. Bueno, era una mica de reflexió, ja que estem, sobretot he sentit molt sobre ONG, no? Empreses també, i després el tercer punt, que és aquest últim, que crec que ha tret vostè, no recordo el seu nom, que és l'administració. Què passa amb l'administració? Tenim que el nostre estat, precisament, ha signat un, si no recordo mal, un conveni, la cultura de paz, no sé si coneixeu una mica el tema aquest, i són els administradors públics qui hem d'anar imbuint aquesta administració d'aquests valors mediadors, no? De cultura de pau. Jo crec que hauríem de pensar també un dia, un altre dia, portar aquí també els responsables de les administracions per veure com poder implementar també aquesta administració una mica més humana, per dir-ho d'alguna forma, no? I que tingui en compte que els que estan treballant dintre l'administració són també persones, són també treballadors, i que aquests d'alguna forma, com ens hem centrat en ONGs i empresa econòmica, jo crec que hi ha un altre aspecte que crec que també serà una importància específica. Molt bé. Dit això, respecte a l'administració, que en l'any 2003, em sembla que era, amb l'administració Clinton, va fer un programa en el qual deia ordre executiva a totes les administracions. Vostès han de dissenyar un programa de resolució alternativa de conflictes en l'àmbit de la seva competència i comunicar-nos els resultats. És a dir, facin el que vulguin, el que creguin que vostè és adequat, però tenen l'obligació de fer-ho. La meva experiència anant per ajuntaments, per exemple, que us parles d'un ajuntament, és que a la gent que els passa de Shane, que és un qüestionari de desenvolupament organitzacional, als funcionaris i als ajuntaments, en una quan se'ls pregunta sobre com se senten utilitzats, si ben utilitzats o infrautilitzats, en una escala de 9 es valoren sempre en 3, sistemàticament. És a dir, hi ha una enorme energia dintre dels ajuntaments no mal utilitzada o desaprofitada, si no ho dic, inclús pel propi pes de la burocràcia, per múltiples raons que aquest no és el context segurament per mi. A qui li dones el protagonisme és a les parts, eh?
Clar, qui no cregui en aquest potencial, primer de tot que retira l'edifici, però la mediació és això, veure que les persones tenen capacitats i crear l'ambient, que és la feina que ha de fer el mediador, perquè aquestes capacitats surtin i puguin decidir perquè coneixen la seva cosa. Això és una mica el que distingueix. Quan parlem de la resolució de conflictes, jo també soc partidari de crear estratègies, però no barrejar ho tot. Ara no puc ser mediador i ara facilitador i ara que deu company de discussions, és una mica per definició, percepció dels altres. El mediador la gent ha de saber el que fa. I hem de saber que el que estem fent és dir, escolti, jo crec que vostè sap, que vostè té solucions, que vostè té ambicions, té desitjos. I ajudar-lo a poder dir una taula. I això és un canvi que difícilment ho podran portar a terme organitzacions, les quals siguin jeràrquiques, o que només es respongui a la necessitat de l'organització, del poder, que comentes, de resoldre coses en favor seva. Perquè la mediació no resol només en favor d'un, resol en favor. I el favor és gran. És una petita reflexió que em fa una mica de... no sé si s'ha entès, però em sembla que és important per no confrontar-nos. En canvi, la feina del facilitador per mi, treballar facilitadors per mi és fantàstic. Treballador amb dissenyadors de programes de resolució de conflictes, és increïble. De fet, la feina que estem fent molt, els mediadors, és treballar interprofessionals, interinstitucions, i és el que dona força, però cada un en el seu lloc. Crec que la mediació és això. I aquí igual estem parlant, i em sembla que a l'hora d'avançar en la reflexió de com treballem amb les organitzacions, només és tan fàcil com dir com crec que són les persones, les organitzacions, i com treballo amb elles. Molt bé, moltes gràcies. Alguna paraula més?